va arribant i té, pot ser que la mateixa no Mira el xico sota o què? Suposo perquè fa estona que no el veig, o sigui que deu estar sota. L'Ingrid deu estar rabiant al sofà de casa com una boja. Perquè ara ella va de tercers. I deu estar rabiant. Vale.